Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, la veritat és que aquesta és una de les propostes més dures que toca defensar en aquest plenari. Jo, senyora Serra, no li veig la coherència al dir que cal fer que el sistema universal i gratuït de sanitat siga sostenible, no fent-lo universal i gratuït, perquè per tant deixa de ser universal i gratuït i per tant ja no té sentit fer-lo sostenible. La veritat és que, sincerament, regular per una qüestió tan estúpida, tan d'atzar, del lloc de procedència, és a dir, en quin quilòmetre del món has nascut, no em sembla de caràcter polític. Però vostès ràpidament vindran en el debat de les xifres, en el debat dels números i diran que les gustaría atender a todos pero que no pueden porque no hay dinero. Pues li dic que això no és cert. I mire, la primera gràfica, els blavets són la resta de països i el roig és Espanya. La sanitat pública espanyola és de les més barates d'Europa Occidental. Costa uns 1.500 euros per persona en any, prou menys del que paguen francesos, alemanys, holandesos o belgues. Primera. Segona, i vostès em diran, lògicament, els altres països tenen més poder adquisitiu que Espanya. Doncs després, una gràfica feta per PIB, és a dir, proporcional, diu que Espanya continua oferint millor servei i molt més econòmic que els països que he dit abans. I per últim, aquesta gràfica diu els únics que nosaltres no atenem, que és un 0,2% de la població, sent un dels països que a menys gent deixa sense atendre. I per tant, el sistema nacional de salut sí és sostenible. Això és el que la gent ha de saber. Això és el que des de la dreta intenten enganyar. Des de la dreta intenten marcar un marc cognitiu dient ja nos gustaría, pobrecitos, però és que no hi ha dinero, és que això és rotundament fals. És que vostès pretenen estalviar 100.000 milions d'euros quan li han regalat a Bankia més de 37.000. És que el pico que li donen a Bankia és el que volen llevar a la gent en sanitat. I això no n'hi ha dret. Però a més vostès no saben que aquesta llei contradiu altres lleis perquè la sanitat és un dret de tots, que la gent s'està mobilitzant, que els metges del món van a fer objecció perquè no creuen en aquesta llei. Una llei discriminatòria que el que fa és llevar-li la careta al govern del Partit Popular, que ha deixat de ser de centro-derecha per ser la dreta més dreta que havíem conegut. Des de luego, des d'Iniciativa Compromís, apostarem fermament per estar al costat de tots. I una de les coses que més orgullós me sent de formar d'aquest govern és que n'hi hagi una regidoria de cooperació i integració, perquè al món les desigualtats nord-sud cada cop són més grans i vostès ja sabem què fan en les conselleries de cooperació, comprar pisos en Miami mentre la gent moria de fam. I això és la seva política d'immigració i cooperació, deixar-los sense sanitat. Puc acabar? Les veritats lamentablement dolen, però molt més dol, jo sé que les veritats dolen, senyor Tomàs, però molt més... Un segon. Anem a veure. A veure, per favor, anem a veure. N'hi ha n'hi ha 8 persones deteses per un cas de corrupció d'esta comunitat que és la fiança històricament més alta que s'ha ficat mai contra un polític, que és el número 2 del senyor Blasco, del que era el seu portaveu, que ara ja no ho és perquè vostès l'han apartat, absolutament tot públic, internacionalment públic, inclús aquestes declaracions vergonyoses de los negratas, etc. I el senyor portaveu d'Iniciativa no pot explicar així la seva postura respecte a aquest tema. Si és veritat el que s'està dient, si no ho ha negat ni el Partit Popular, ha agarrat el senyor Blasco i l'ha apartat de portaveu. Com els senyors del Partit Popular de Vila-real s'escandalitzen per lo que puga dir el senyor... No ho entenc. Pues puc finalitzar? Per favor, un segon. Quan vostè tinga la paraula, parla dels seres d'Andalusia, que és l'únic que tenen, perquè del Partit Popular n'hi ha 74 casos oberts, i ja està, no n'hi ha cap problema. Moltes gràcies, senyor Tomàs. Puc finalitzar? Jo simplement acabaré dient que a vosaltres vos dolen les veritats i aquests arguments, però en canvi a nosaltres ens dol pensar que alguna persona, per el lloc de procedència que siga, quedarà sense servei sanitat. Això és el que realment es hauria de doldre. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies.